si no, no veig a la meitat dels espectadors. Clar, la meva presentació és una presentació que d'alguna manera parteix de construir futur, diguéssim, no? No fem tant un anàlisi del que ha pogut passar, sinó que a partir d'un moment determinat, la xarxa, simplement per fer-nos una idea del que és la dimensió, parlem de jesuïtes d'educació, parlem de Catalunya, o sigui que parlem de les 8 escoles de Catalunya, de uns 13.000 alumnes, 1.500 educadors, si comptem els monitors d'activitats extraescolars, que en aquest cas és un element molt important per tenir en compte, i 8 escoles, que pràcticament 7 estan en la mateixa àrea de Barcelona. Quina va ser la motivació de la creació del protocol de prevenció? En primer lloc, la demanda era per coherència amb la missió educativa. D'alguna manera, per nosaltres, el protocol era una part del projecte educatiu de Jesuïtes Educació. No era una eina de solució a algun tema concret o a una situació determinada, sinó era també una comprensió de que suposava un grau més en la nostra missió educativa. I a la vegada el deure de caire professional i ètic. També això ens semblava molt important. Des del punt de vista professional, després ho explicarem un moment, en definitiva, les escoles custodiem els alumnes mentre estan en el seu horari escolar. Som legalment els seus defensors, d'alguna manera, de cara a qualsevol situació que els hi pugui venir. La visió general que teníem del que havia deixat el protocol va ser un encàrrec del mateix patronat de la Fundació Jesuïtes Educació. La idea és constituir un grup que pogués pensar, que pogués plantejar des d'un punt de vista educatiu, com he dit abans, no era una solució a un problema determinat, sinó era la construcció d'una part del raonament educatiu, i des d'aquest punt de vista ens vam plantejar l'elaboració del document. A la vegada vam incorporar un document general que la Companyia de Jesús d'Espanya tenia, que sota el meu punt de vista tenia els trets que el doctor Carles Pérez ha situat. Era potser una visió més jurídica que no pas tant centrar-se en el plantejament educatiu pròpiament dit. La primera idea de l'objectiu del protocol, com he dit abans, era la defensa dels drets dels infants. Les escoles tenim la custòdia dels alumnes, especialment dels menors, ja no és un tema jurídic, sinó un tema ètic, un tema professional. Protegir també els nostres educadors. D'alguna manera, també, a l'hora de plantejar-lo en els mateixos professors i educadors, que al principi es van quedar una mica com el seu raonament era: l'Església ha tingut uns problemes i de sobte a nosaltres sembla que som com que ens sentim castigats. Llavors, d'alguna manera, la primera idea fonamental, això és una protecció per tu mateix. Si tu o deixes la porta oberta quan t'entrevistes amb un menor, si vas acompanyat, per exemple, quan tens un temps dedicat reiteradament cada setmana i tu vas acompanyat, tu al menor li fas veure, escolta, me'n vaig aquest al costat, anem a entrevistar-nos, d'alguna manera li fas veure al menor que ell mateix veu que anar a un lloc sol no és un tema d'oscurantisme, de secret, sinó de comunicació al seu entorn, li estàs donant també eines de defensa. També d'alguna manera per nosaltres era important ubicar-lo en les pròpies activitats de les nostres escoles. No és el mateix una activitat purament acadèmica de l'horari escolar, que es poden donar situacions, com específicament les d'àmbit extraescolar. De fet, és aquí on estem més exposats, en el que són les activitats extraescolars. Primer, perquè normalment la majoria d'elles comptem amb monitors que no són estrictament persones que nosaltres hem format estrictament, o amb entitats de lleure que ens donen servei també d'aquest tipus d'activitat. O fins i tot hi ha activitats extraescolars que per la seva naturalesa són tan específiques, jo què sé, els escacs, per exemple, que dius, aquí pot, al final ve un especialista en escacs, no ve estrictament un educador. Llavors has de contemplar aquesta formació, aquest període d'integració en l'assumpte. Una idea clau és: no hi ha infabilitat, no podrem evitar que passi.
O sigui, aquesta seria, d'alguna manera, també per nosaltres, una idea molt important. Amb això no evitarem que passi. El que hem de pensar és, quan passi, què farem? Quan detectem, què farem? Per nosaltres aquesta idea també era molt important, no? Molt bé, els criteris d'elaboració que llavors vam establir tenen a veure amb què s'entén per un abús sexual a l'escola. Nosaltres, seguint el que els experts ens han anat confiant o assessorant, l'abús sexual s'entén en un sentit ample. És a dir, que no necessàriament ha d'haver-hi tocaments i penetració, sinó que també pot haver-hi paraules, missatges, i de fet hem activat el protocol diverses vegades per aquests temes relacionats amb missatges, amb maneres d'apropar-se a un menor, coses que li dic, coses que insinuo, etc. No? Els destinataris llavors són, com he dit abans, educadors i alumnes. No? La descripció també del tipus d'actuació, en funció també de les eines de detecció que tenim de risc, no? I de les etapes educatives. I sobretot contemplat com un instrument en el marc dels procediments del pla d'igualtat, dels riscos. De fet, nosaltres tenim confiat, aquí tenim el Miquel Arfelis, que és la persona nostra responsable de prevenció de riscos, no? O sigui que això també va ser un consell que vam rebre d'emmarcar-lo dins de la política general. Aquí ja havíem de tenir cura, molta, no estàvem fent, per exemple, no és el mateix protocol que activem en el cas de que una professora, per exemple, se senti assetjada per un altre professor. No és aquest el protocol. Dic perquè hem hagut d'aclarir molt en l'entorn de la institució. Primera cosa, no és, no, si nosaltres detectem un abús, primer hem de saber si aquest abús, hem d'intentar averiguar, s'ha produït en l'àmbit familiar o en l'àmbit escolar. Si s'ha produït en l'àmbit familiar, activem el protocol que la Generalitat té previst. Si s'ha produït en l'àmbit, si creiem que s'ha produït en l'àmbit escolar, activem el nostre mateix protocol. D'acord? I a l'àmbit de la formació, que Vic Bernadet abans explicava molt bé, l'àmbit de la formació, doncs també vam pensar que era estratègic. Hem de dir que aquí vam comptar amb l'assessorament de la Fundació Vic i Bernadet, que per nosaltres va ser estratègic. Estratègic per què? Perquè és una formació especialitzada, i després perquè també hem de dir que així com els professors van entendre que al principi o no ho van entendre bé o no ho van contextualitzar bé, la formació va tenir un èxit extraordinari, perquè el que feia veure és quina és la meva actuació com a educador en el marc precisament d'aquesta custòdia, d'aquesta defensa dels drets dels infants. S'havia de justificar de manera fonamentada, molt comprensiva, segur que no se'ls escapa que l'expressió prevenció d'abusos sexuals a l'escola als mateixos pares els hi va produir com una sensació de que passa alguna cosa, és que hi ha algun perill, aquests mites que de vegades també s'han parlat abans i que són importants anar d'alguna manera treballant. No? I sobretot pensar que la implantació del protocol suposava un canvi en les maneres de fer dels educadors. No perquè fossin abusadors, lògicament, sinó simplement per protecció. Això que he dit abans, no? Quan t'adreces a un menor, no has de compartir el mòbil, no has de compartir WhatsApp, no has d'estar reiteradament entrevistant-te soles en un despatx amb la porta tancada. Al final, els educadors de vegades ens sentim una mica com limitats, però en definitiva també parlem de prevenció, parlem de defensa. No? El maig del 2012 es va finalment elaborar aquest protocol. També, com han vist en la diapositiva anterior, el casal dels infants del Raval també ens va ajudar moltíssim al que era la pròpia orientació. Ells havien patit un cas greu, uns casos greus, i a partir d'aquí havien actuat d'una manera. L'experiència d'altres sempre serveix molt d'inspiració. No? Nosaltres hem comptat sempre amb la Fundació Vic i Bernadet per la formació i també per l'assessorament quan hem hagut d'activar aquest protocol de prevenció. Hem fet formació als educadors, hem fet també activitats amb els alumnes d'infantil i primària que ens han ajudat a contextualitzar-lo i en definitiva jo el que ressaltaria són hem activat el protocol. Pràcticament jo diria que l'hem activat cada any. És a dir, que des de la seva configuració l'hem activat. L'hem activat, com deia abans, doncs en el cas de
pues normalment és un alumne o una família que s'adreça a nosaltres i ens diu, mira, la meva filla, fins a tots els casos ara són de gènere femení, ha vingut i sembla que passa alguna cosa. Sempre hem comptat immediatament, com a part del protocol mateix, amb l'actuació dels Mossos d'Esquadra. També hem de dir que en aquest cas ens han servit de molta ajuda, perquè en algun cas fins i tot nosaltres ja havíem quasi detectat el culpable, per dir-ho així. I els Mossos sempre ens han dit, cuidado, cuidado, perquè coses veredes, diguéssim. Heu de ser molt prudents, heu d'activar el protocol, ells sempre han jugat la pròpia activació del protocol que hem fet. També hem de dir que els directors d'escola els ajuda moltíssim. Tots tenim una certa inèrcia o una certa tendència a autodefensar-nos. És a dir, que el primer que fa una comunitat educativa és, ei, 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 la sospita de vegades és, això deu ser mentida. Llavors és important, des de la nostra acció del protocol, tant el responsable de prevenció de tota la xarxa, i en aquest cas jo com a director adjunt sóc el responsable sempre d'activar juntament amb ell el protocol, aquesta mirada externa. Anem a veure què ha passat, anem a sentir a la família, només parlem amb els nens seguint l'assessorament de la Fundació Vic i Bernadet. Hem de dir que de vegades els pares s'avancen a nosaltres i els Mossos de vegades també els recriminen, escolti, vostè no pot fer el camí per el seu compte. És a dir, que és un tema molt complex, molt complex. Per nosaltres ha estat d'ajuda, ha suposat en dos casos l'acomiadament de dos professors i en dos casos més, sobretot en un, una mica, diguéssim, més greu, no sabem què va passar. No sabem què va passar. Fins i tot, en aquest cas, la mare encara no sap si va ser el seu marit o qui va ser. O sigui que, de vegades, la mateixa situació és molt delicada. L'has de treballar amb molta finesa, no? Per nosaltres l'activació del protocol és un element educatiu de construcció de missió educativa i a la vegada també una possibilitat d'objectivar i d'intentar ajudar a les víctimes en aquell cas que ho necessitin. Gràcies.